Són les 8:08. Per tant, 8:08 minuts, no sé. Bona tarda a totes i tots. Gràcies per venir aquí a Ca Cosme avui. 1 de juliol, que al moment la gent ja està a l'estiu pensant en vacances i qui ho pot fer, i diverses coses. Vam dir el 10 de maig del 2015 que en el primer acte de campanya vam localitzar la CUP, que volíem obrir portes i finestres de l'Ajuntament i que ho explicaríem tot i que ho faríem públic i notori perquè la gent sapigués exactament el que passava dins de la casa, perquè volíem convertir-la en la casa del comú. El 13 de juny d'aquest any, a fer un any que estem en el consistori, i això ens permet fer balanços i passar comptes, com hem dit nosaltres, i que sobretot que la gent ens auditi i ens digui què hem fet bé, què hem fet malament o què els sembla l'acció política realitzada. Per això avui ens hem reunit aquí per explicar-vos en uns 10 temes, els que creiem que són els més importants que s'han produït aquest any o els bàsics de treball que hem fet nosaltres, en el qual ha girat tot el primer any de legislatura. Els 3 temes els repartirem entre nosaltres, jugarem i es farem molt breu, intentarem sobretot explicar diguem-ne a grans trets, però si hi ha preguntes nosaltres estem oberts al debat i a fer més explicacions de tot el que sigui, igual que si després de la premsa i preguntes hi ha suggeriments, qualsevol cosa, ens ho podeu dir, nosaltres ho contestarem si podem, de forma amable i amistosa i detallada. Bé, evidentment, si ens posem aquí per parlar del que ha canviat, o del que ha passat, o com ho valorem. Si ens preguntéssim el que ha canviat, segurament el que ha canviat han estat persones a l'Ajuntament. Hi ha hagut un canvi de cromos, de cares, per exemple, a l'equip de govern, però sí que ha canviat el fons de la qüestió, és a dir, el plantejament polític. Des de la CUP, des de les 3 regions, com els altres membres del partit, creiem que no. El que ha marcat la legislatura el primer any és el continuisme, això ho hem vist en els pressupostos, que després en parlarem, i l'acció política es pot haver matisat per noves persones, noves energies, però queda molt de cara a la galeria i al final que nosaltres identifiquem com factors claus de treball no s'han produït. Bé, per explicar-vos-ho, comencem pels pressupostos. Amb els pressupostos votats el desembre d'aquest any passat, la CUP va votar que no. Va votar que no perquè enteníem que es mantenia això que hem dit el continuisme. Evidentment, nosaltres presentem unes eleccions per fer nous plantejaments polítics, perquè creiem que era necessari que hi hagués noves persones a l'Ajuntament, noves maneres d'enfocar les coses, nous debats i, diguem-ne, sang nova. Nosaltres identificàvem que aquests pressupostos eren continuistes perquè el que creiem que són els problemes que s'ha acabat de veure la crisi, en tant de l'atur, en tant de l'atur juvenil, en tant de temes de serveis socials, que són dels grans, diguem-ne, trets que estan patint més aquest embat de la crisi, havien de tenir, diguem-ne, més pressupost o com a mínim estar reflexat i tenir més, diguem-ne, més importància. Per això vam dir que no. Vam dir que no en primer moment perquè el poble del Covent nosaltres consideràvem que les grans decisions, com és uns pressupostos, havien d'estar consultats per la ciutadania. Perquè creiem que la ciutadania ha de decidir també quines partides considera prioritàries en el cas de fer pressupostos participatius, com s'ha fet a molts pobles on hi ha la CUP en els consistoris. Se podia fer de diverses maneres, se podia fer presentant projectes a la població, se podia fer estudiant en una assemblea oberta el que creia la gent, però en aquest cas aquí el Covent no s'ha produït. Aquí el Covent que es va produir és que un dia es van convocar en una comissió i ens van explicar de què anaven els números. Per tant, en aquest diàleg de forces polítiques i més població no s'ha produït, per tant, creiem que eren uns pressupostos únicament fets per l'equip de govern. En segon lloc, perquè una cosa que creiem també important era el fet del sou dels treballadors i treballadors de l'Ajuntament. Hi ha treballadors i treballadors de l'Ajuntament que cobren per voltants de 800 euros i per tant consideram que potser millorar les condicions laborals en alguns casos era necessària i que s'hauria d'haver prioritzat. Què es fa? Els pressupostos, la partida de despesa de personal, s'apuja un 1% dels sous, per obligatori per llei, i en canvi la majoria de la pujada puja pel sou de l'alcalde, que és se passa de 13.000, que era el sou que tenia la persona de l'equip de govern que treballava l'anterior legislatura, uns 42.000, i clar, si comparem el sou d'un treballador de 700 i escaig euros, 42.000, que són 2.000 i tants al mes, clar, nosaltres creiem que com a institució hem de donar exemple i ser conscients del que fem. Per tant, el benefici i l'increment de la partida només s'ha produït cuitacorrents pel sou de l'alcalde. I això ha provocat també una cosa, una conseqüència, que és que el remanent que s'havia creat, això ho van dir un ple, abans de destinar-se a partides socials, es van destinar en el sou de l'alcalde.
Per tant, era una de les coses que també s'hi va posar fermament des del primer dia. En tercer lloc, perquè l'Ajuntament no ha agafat el que nosaltres creiem que és el timó de dinamització econòmica. Creiem que es podien plantejar ajudes a iniciatives de petits emprenedors, creiem que es podien millorar la partida beques, que era 3.000 euros, una cosa irrisòria per nosaltres. I, per tant, tot el que creiem que és el paper dinamitzador econòmic, tenia el consistori tampoc més bé. I, per tant, després hi havia una altra cosa, que era el 12% de deute que paguem cada any als pressupostos. Un 12% generat per diverses despeses, algunes necessàries, i algunes que potser s'hauria de plantejar si la ciutadania estava a favor en aquell moment de gastar-se-la. I com que els pressupostos no han estat continuistes, vam considerar, com explicava el Joan Carles, iniciar un seguit de reunions amb un seguit d'agents per veure què nosaltres podíem fer i podíem canviar. En aquest sentit, una de les actuacions principals va ser decidir treballar conjuntament amb l'Observatori IDES, que és l'Observatori dels Drets Econòmics i Socials de Catalunya, que són un col·lectiu que estan treballant a l'àrea metropolitana de Barcelona, tenen molta experiència en l'afectació de la crisi, estan treballant amb la plataforma d'afectes per hipoteca ja fa temps, estan treballant amb l'APE, que és l'Associació d'Aliança contra la Pobresa Energètica, i van decidir que, per exemple, per saber quin és l'impacte, ha estat l'impacte de la crisi i quan s'hauria de destinar a nivell de partides als pressupostos per cobrir els serveis socials, primer el que s'hauria de tenir és una diagnosi. I sortir d'alguna manera també de la gestió assistencialista dels serveis socials que creiem que és el que s'està fent des de fa temps. No? I llavors la decisió nostra va ser posar-nos en contacte amb aquesta gent del DES que és a Barcelona perquè ens assessoressin per tal de treballar aquest àmbit. Van venir aquí al Cuber i les comporten i llavors elles es van proposar una metodologia i una manera de treballar que és més o menys com ells ho estan fent a l'àrea metropolitana, el que passa que adaptant una miqueta les problemàtiques que podem tenir aquí al Cuber segurament no són similars, o sigui, poden ser similars o no, a les que podem trobar quan a serveis socials a Barcelona. Llavors, elles es van donar unes pautes per fer aquest estudi i estem amb la fase de contactar amb els agents socials del poble, tenir entrevistes a tots els nivells amb l'educació social, els treballadors socials del CAP, del Consell Comarcal i la regidoria de serveis socials i tots els agents que es poden donar una informació clara, una foto clara de quin és l'impacte. No? Els objectius principals de l'estudi amb la gent de l'Observatori IDES és fer incidència política des de l'oposició per tal de millorar la partida de serveis socials, donar com un pollastre sense cap, donant calés al millor col·lectius que sí que ho necessiten per deixar-nos d'altres abandonats, fer un balanç de la crisi, quines mesures són necessàries, fer visible aquestes problemàtiques socials, perquè sabeu que moltes vegades la gent que ho està passant malament per vergonya, és lògic, no? Perquè no es vol que se sàpiga, no és el millor ni tan sols demanen els serveis de les institucions aquestes ajudes o se'n van a una altra violació, perquè no es vegi aquí, per exemple, hi ha el cas que tots sabeu de la Creu Roja, que els dimecres reparteixen aliments i que encara la cua ocupa el carrer, amb el qual és un tema que ja fa temps que s'insisteix a arreglar i que la mateixa Consell Comarcal està dient a la regidoria que això ho solucioni. No? Per tal que la gent que vagi a aquest servei de banc d'aliments no es visibilitzi i ningú li importa qui ho factura, no? per agafar aliments al dimecres. Un altre objectiu és, sobretot, que és un dels principals, el canvi de l'enfocament de les polítiques socials i el que hem sentit, no? Passar de l'assistencialisme a unes polítiques més acurades, no? més enfocades a la problemàtica real. Llavors, amb aquest estudi de propostes que es van fer les noies de l'Observatori IDES, estem treballant, és una feina que ja portem un any treballant en el tema, no és fàcil, ens suportem a les dades de l'IDESCAT i les entrevistes que estem fent, que ens dona, ja tenim una foto una mica clara, no? dels col·lectius afectats, i quan tinguem més o menys el diagnosi de quin ha estat l'afectació, quins sectors són més vulnerables i quins no, doncs el que farem serà proposar a l'Ajuntament doncs, un treball conjunt per a veure si els pressupostos de l'any que ve o quan sigui doncs,
podem d'alguna manera fer visible l'impacte real o més acurat del que ha estat la crisi d'aquests anys i quines mesures per pal·liar-ho. En aquest àmbit també hem treballat amb unes mocions que vam presentar per utilitzar la famosa llei 24/2015 que va aprovar el Parlament de Catalunya i que el Tribunal Constitucional ho volia carregar últimament, perquè se la va carregar, per veure quants pisos hi havia al Cuber propietat de l'Estat, no? De la societat d'actius tòxics que vam formar per agrupar tots els pisos que van ser. Al Cuber vam veure en principi que hi havia 3 i després tornant a fer una revisió vam veure que va sortir un altre més. És possible que hi hagi més de 4 o 5 pisos i perquè aquests pisos, aprofitant la llei 24/2015, es posessin a disposició de persones que estiguin en situació d'emergència habitacional. No? També vam proposar en una moció que tots sabeu que hi ha la gent que està en situació de vulnerabilitat energètica, no? Ara avui ha sortit a TV3 que la Generalitat també va fer un acord amb les empreses subministradores d'aigua per tal que ningú, si hi ha gent que té necessitats que està pagant malament, no? I no pot pagar doncs, la factura de l'aigua, no es quedi tirada, però tots sabeu que com funcionen les grans empreses a nivell elèctric, no? Com Endesa, que no pregunta ni pregunta si assessora, si algú no paga, talla llum i fora. Llavors, abans de consultar serveis socials. Una de les propostes que vam fer és que l'Ajuntament canviés l'operador elèctric, que sortís d'Endesa, que és l'actual operador, que és un distribuïdor elèctric, per tal de buscar alguna altra empresa que ja n'hi ha de cooperatives que a més de preocupar-se per la creació i foment d'energies netes, una de dels seus valors, dels seus actius que té aquesta mena de cooperatives, és el preocupar-se per la gent que en situació de vulnerabilitat econòmica no pot fer front a la factura elèctrica. I bueno, en aquest aspecte social estem treballant amb aquests temes. A més, vam fer incloure al contracte de la gestió dels serveis funeraris una clàusula social perquè doncs, gent en situació econòmica doncs, vulnerable, si no podia pagar els serveis funeraris, que se la tingués. Ens van dir que ja s'estava fent aquest servei, però nosaltres vam insistir una miqueta perquè això que és per escrit al contracte, per evitar que l'empresa que ho gestiona en un moment donat digui doncs, ara no puc perquè escolta, tinc una mala situació econòmica i bueno, això l'equip de govern va estar d'acord i és la inclusió. Bona tarda. Una de les altres coses en què estem treballant, nosaltres al primer ple del 13 de juny, del ple del Cap Tipàs, quan ens van dir que cada regidor havia d'anar doncs, a servei social, a l'altre salut, l'altre, vam demanar de crear un consell de ciutadans. Un consell de ciutadans és que la gent pugui participar, que no sigui només l'Ajuntament qui decideixi, que decidi, si que se convoqui què, que puguin exposar els seus problemes, les seves problemàtiques, les seves crisis i tot això. Això va ser refusat i per això el que volia explicar és que abans de campanya, abans de quan vam crear la CUP aquí al Cuber, ens vam reunir amb totes les entitats, veiem que hi havia una problemàtica entre entitat i entitat, de què no es parlaven, de que cada un anava a la seva, de que cada un feia com podia, subsistia com podia, i vam arribar a l'acord de fer una coordinadora d'entitats. La coordinadora d'entitats, nosaltres ho vam portar al programa electoral, després de les eleccions vam tornar a reunir-nos amb les entitats, portem 3 o 4 reunions amb totes les entitats. Portem 3 o 4 reunions, s'està engreixant el tema, encara no està molt definit. Sí que hi ha una miqueta d'interès per algunes més que per les altres. L'interessant d'això és que la CUP no estigui en aquesta coordinació d'entitats, que no som una entitat, o sigui, tant us veiem mai més cap perquè és fàcil. I no res, l'última reunió que vam fer vam dir que faríem una presentació a la coordinadora cap a mes d'octubre. I ja seguirem explicant com va. Sembla que vagi endavant, ara esperar una miqueta perquè és estiu, però el que volem és que les entitats agafin veu i poder doncs, per poder presionar-nos més a nosaltres, tant a nosaltres com a l'equip de govern, com a nosaltres també de l'Ajuntament. Lligat amb el que he dit,
que és el de la participació ciutadana en la presa de decisions. Un dels temes també complexos d'aquesta legislatura, el que primer de la legislatura, està al centre dia. Com sabeu, el febrer es va fer un ple extraordinari on se va aprovar la creació d'un nou centre dia, ampliant en places el que hi havia. El nou centre dia està emplaçat en uns terrenys d'una regió actual i prou del govern. El projecte nosaltres se'n va aprovar saber per un veí de l'assemblea a principis de febrer i es va votar el 10 de febrer, o sigui, hi va haver una reunió amb l'equip de govern perquè és una mica com anava tot, però diguem-ne que la reflexió necessària i profunda que es mereix un projecte d'aquestes característiques no es va produir perquè el timing que es van donar era impossible. Arran d'això, arran d'aquest projecte, nosaltres en principi sortien els dubtes del per què corre tant, sobretot tenint en compte de que si se sabia que era una cosa fonamental s'hauria d'haver parlat des del mateix desembre que està en els pressupostos i es podria dir, bé, ja estem plantejant aquest projecte, està així, tingueu en compte com ho veieu i sobretot ens podria haver explicat moltes més coses i resolt més dubtes que potser hagués fet canviar la nostra opinió o no. Què passa? Nosaltres aquí a l'Observatori, primer és una cosa del temps, que ho veiem complicat. El segon lloc és el tema del calendari de fer. Ens fa patir una cosa que sigui que l'obra tingui un caràcter electoralista. Per què? Perquè el primer any de la legislatura s'aprova a fer, el segon any de la legislatura es fa, el tercer any s'acaba i el quart, el premi de les eleccions, s'inauguri. Això ens fa patir i, és a dir, creiem que el centre de dia s'ha d'ampliar, però també creiem que s'ha d'ampliar i tenir en compte sempre la necessitat d'una residència. Aquí, al poder, a l'anterior legislatura, no fa dues legislatures, va sortir el projecte de la Florida, com tots sabeu, que ha sortit a la premsa, que hi havia una intenció, aquest projecte s'ha oblidat, amb la resposta de l'alcalde respecte a les preguntes fetes al ple no ha sortit en cap moment el tema de la Florida, i després també hi ha un altre tema, que era el quarter. El mateix que el Cobreix pel Camp portaven el tema del quarter com a lloc on se podia fer aquest futur centre dia i ampliar-lo a residència. Què ha passat? El quarter es va dir que feia pisos d'habitatge, era per habitatge social. A dia d'avui, 1 de juliol del 2016, no s'ha fet habitatge social, no està plantejat en cap moment, per tant, la modificació del POM també s'ha podia fer pel quarter, i és evident que el quarter també necessitava obres perquè s'havia de tocar i fer canvis, i hi ha diverses problemàtiques, però també es podia tenir en compte plantejant-nos sempre fer una residència. Per què? Perquè el lloc on se farà actualment no es pot ampliar del que s'ha fet, o sigui, del que està plantejat. Perquè els terrenys que s'han modificat del POM ja són els que són, després ja en teníem en un fet que és propietat privada i per tant és el que hi ha. Després una altra cosa que ens falta dir és que s'han ampliat 10 places, s'ampliarien unes 10 places i el Cuber actualment té 3.348 persones que tenen d'aquí 64 anys. Si es manté això, d'aquí 20 anys les 10 places quedaran insuficients, o d'aquí 10 anys. Per tant, no podem estar cada 10 anys fent una nova residència, un nou centre dia, perdó, perquè farem despeses únicament per tapar amb pedaços coses. I el que creiem des de la CUP és que la defensa de la residència, si ells se la plantegen fer-la i ens demanen el nostre suport, estendrem la nostra mà perquè creiem que és una cosa que hem d'anar a tots els àmbits institucionals a defensar-la, perquè creiem que un poble de 5.079 habitants el 2015, amb una població, com he dit, de 3.300 persones de 15-64 anys, necessita una residència. Una residència, intentar treballar que sigui pública i sobretot perquè si no ens passarà una cosa, que potser la gent jove, quan vagi a viure fora, és a dir, els pobles petits tendeixen a l'envelliment, perquè la gent jove marxa a altres pobles, que això després en parlarem del problema de la gent jove. Però hem de ser capaços de donar també seguretat a que la gent que ha viscut tota la vida al poble pugui estar al poble. I renunciar a la residència ens va doldre perquè, com he dit, estem renunciant a una cosa que és prioritària i primordial. I, per exemple, en el tema de l'espesa de la residència, s'ha plantejat fer la tercera fase del convent, amb un pressupost que encara tampoc no sabem, però segurament el pressupost de la tercera fase del convent que hi ha de ficar l'Ajuntament una part, es podria ficar amb el tema de la residència. Intentar-ho fer d'una manera o altra, si volen el nostre suport a fer una residència, nosaltres sempre ho hem dit, estarem aquí i com a CUP estarem oberts, és a dir, perquè creiem que les millors socials han de tenir un ús i trencar aquesta visió de no tenir un projecte de futur del poble, sinó tenir un projecte real i de saber com creiem que serà el present i el futur del poble. I això ho vull dir perquè en el cas de la residència del Cuber no es té, però en canvi sí que es té en el que és el projecte del Cuber Funciona. No sé si veu el projecte del Cuber Funciona, el Cuber 2030, que un home va venir al convent, un senyor que es diu Xavier Mas, a explicar sobre què consistia. En aquest cas s'ha plantejat el desenvolupament del Cuber a llarg termini i es planteja un procés participatiu. A priori per la CUP, un procés participatiu on la gent
estic les seves necessitats, ho trobem perfecte. És a dir, més enllà de que sempre fer el típic polígon que després se queda buit, doncs val més que la gent sàpiga. És a dir, mirem les necessitats, perquè potser a vegades abans de competir amb els polígons, de tota la vida que es feia la seva de polígon, no acabem de fer un altre, va, se pot cooperar, se pot buscar sinergies, perquè no estem aïllats en el món. I en aquest cas, el projecte del Coe Funciona ens provoca els dubtes de que s'ha pensat el futur, però s'ha pensat el futur, nosaltres creiem d'una forma esbiaixada. Us diré perquè, en primer lloc, perquè la persona que està portant el projecte, el senyor Xavier Mas, una part de, ha estat el gerent de la cooperativa Cambrils. Com tots sabeu, la cooperativa Cambrils està en el procés que està. Ara mateix no és gerent de la cooperativa Cambrils, ha renunciat. Des de la CUP sabem com ha anat, seguim el procés perquè hem donat assessorament a un seguit d'afectats i per tant estem seguint-lo de ben a prop. El senyor Xavier Mas també ha estat imputat per un grup de... o sigui, l'han denunciat un grup d'afectats. Ens provocava dubtes que el Coe, diguem-ne, se'l premies o se'l busqués a ment, segurament havent persones o segurament agafant funcions que hauria fet l'equip de govern, que reunir-se amb la gent. Perquè si nosaltres, com a oposició, s'han reunit a la gent sense cobrar ni un duro, l'equip de govern, el senyor alcalde, que cobra 42.000 euros l'any, pot tenir les hores necessàries per reunir-se. Per tant, què ha passat? S'està fent un projecte de cara a la galeria, però el que és el contingut polític és que l'Ajuntament ha d'assumir unes decisions que no es produeix. Què volem dir? El fet és que el senyor Xavier Mas ens explicava, per exemple, els casos de la promoció turística i nosaltres li diem, tu, no, li vam dir, està molt bé que l'has dit tu, però si l'equip de govern no ho fa, el que dius tu no queda enlloc. Per tant, el necessari és que hi hagi valentia política, el necessari és que hi hagi una línia política del que ha de ser el desenvolupament econòmic del poble. I aquí, per nosaltres, la consistòria va agafar la paella pel mànec. Reunir-nos amb agents socials, com s'explicarà ell, van començar a trobar vies de treball. Una de les coses que tornem a explicar i al convent sobre el projecte del 2030, que es va reixinar bastant en altres i hi havia molta gent, va ser la possibilitat d'externalitzar o portar des del Coe Funciona la borsa de treball. Aquest projecte a mi m'agrada definir com una mena de neoliberalisme participatiu, perquè ell ven que és un tema participatiu, però la seva visió econòmica, clar, amb la nostra xoca, 100%. I llavors, ell, una de les coses que explicava, i que no ens agrada també per cert, perquè critica molt l'àmbit polític, no? I això, clar, dius, si tu has aconseguit aquest projecte per un partit polític i el futur, tampoc veiem lògic, no? Aquesta crítica cap a l'àmbit polític o cap als polítics, que va deixar anar diverses perles aquell dia. Nosaltres no vam voler contestar perquè vam pensar que era el dia, tampoc ni el fòrum per entrar en un debat. I una de les coses que va comentar, que va ser que la borsa del treball, ell creu que no està funcionant bé i que es pot dinamitzar d'una altra manera. És curiós perquè, segons ens han informat, ell mateix tampoc sabia bé el que estava fent la borsa de treball, perquè va preguntar si estàvem fent cursos de carrer d'Oli i això ja sabem què s'està fent. La borsa de treball s'està portant aquí al Coe, que està treballant amb algun col·lectiu, no? Temes de gent que està cobrant el PIMI per col·locar-los i tal, i ens consta que els professionals que ho estan fent estan treballant bé, i que bàsicament el que necessiten són més mitjans humans i econòmics, bueno, com sempre, per potenciar aquesta borsa de treball. I clar, no trobem lògic ni normal que aquesta borsa de treball que s'està portant des de la gestió institucional, des de l'Ajuntament, des d'un àmbit públic, ara passi a ser gestionada per aquest sistema, no? Perquè sota la ruta de Xavier Mas i del seu actual funcionament. Com us diem, no sé, és una de les... aquest projecte, no dic, coneguem que potser surt alguna cosa o un projecte interessant, però després de dues reunions amb ell i de la seva filosofia que va explicar el convent, ens porta bastant de reticència. I en el cas es porta les llicències perquè hi ha hagut una partida de 30.000 euros que segurament si haguéssim preguntat als servidors de la borsa de treball que actualment existeix, aquesta borsa de treball que nosaltres plantegem, que es planteja de poder començar, que tenia una mica de cost, però a mínim una mica de projecte en si, perquè parlant amb les professionals que estan tirant davant això, elles i ells tenen molt clar el que volen. Elles i ells tenen molt clar el projecte. Per tant, si elles i ells tenen molt clar el projecte, aposta per la casa, aposta pel que tens, no externalitzis i no fes despeses, no fes despeses necessàries, sinó que vas, escolta la gent, està al teu voltant perquè aquesta gent té solucions per fer les coses. És contradictori, per un costat, gestionar des de l'àmbit públic la borsa de treball i amb els professionals, i per l'altra banda, ara
un agent expert com és Xavier Mas, el software funciona, que vulgui portar aquest àmbit de servei com una cosa de treball. I el grup de jugant barats. I a més a més és curiós perquè vam portar una moció a l'Ajuntament per la, dinamitzar la comunitat de poble a través d'un espai de coworking o algo similar al que s'està fent a l'altre poble. I ens va agradar i vam votar a favor. I, no, i això de la poble funciona, doncs la poble d'Ajuntament no té res a veure amb el que en un principi el que hem fet per portar el programa i amb el que es va aprovar aquest ple. Ha sigut com de moment, ha sigut com un bolet, no, que ha sortit de moment, que oh, mira, hem trobat aquest home, que ell s'ho manega de tot i ell és un dinamitzador, bàsicament ell se ve com una persona que és un coach o un facilitador de relacions entre bancs i administracions i tal. I clar, quan vam investigar una miqueta sobre la seva trajectòria, sí que ens han dit algun cosa, alguna cosa que han funcionat com a pares, però clar, també estava lletrada la cooperativa de Garriba. I a banda que el sistema, no? El funcionament que ell vol portar per dinamitzar l'economia del poble, no sé, ens crea aquesta reticència. Va, jo per canviar una miqueta de tema, ells a la CUP a Coberti deixen un grup de treball, per ells treballem amb algun grup conjunt, o sigui, estic en un altre camp per ser dintre, doncs ells s'entenen una miqueta millor. Nosaltres, quan vam dir a des que vam sortir elegits a l'Ajuntament, vam dir que faríem una assemblea oberta cada mes. L'hem fet. El que passa que igual no us ha arribat a tots, perquè hem tingut un cert problema amb el telemàtic. Què ha passat? Nosaltres, quan no érem un grup municipal, el telemàtic anàvem allí, fèiem un acte per fer la xerrada, que correm, ens el penjàvem, fins que correm. Què va passar? Vam entrar a l'Ajuntament, anem a fer la primera assemblea oberta i a partir d'aquí comencen els problemes. Ens diuen que no podem fer servir el telemàtic si no és pagant una quota. Que nosaltres estem fent publicitat. Que nosaltres volem guanyar, volem no sé què, volem... Vale. Nosaltres els diem que nosaltres el que volem és informar la població del que estem fent. Cada un és lliure de vindre si vol, si no vol vindre no vingui. I ens diu ells que no, que això és publicitat, que anem a guanyar vots i no sé què, que no estem a treballar. Què fem? Ens reunim amb Solidaritat i Esquerra i plantegem una moció on demanem canviar el protocol del telemàtic. Ens la voten a favor. La moció deia que el protocol del telemàtic s'havia de consensuar entre els quatre grups polítics. Hi havia aquell moment a l'Ajuntament. Ells ens presenten el seu protocol i els tres grups de l'oposició diem que no ho volem, perquè no ens aclaria res, ficàvem anant cap aquí, cap allí, cap allà. Vale. Ens tornen a presentar un altre d'això, tampoc ho volem perquè no canvia res. Ho portem al síndic de Greuges. El síndic de Greuges està estudiat perquè nosaltres entenem que el grup municipal té dret i té l'obligació, creiem, l'obligació d'informar del que està passant a l'Ajuntament a tots els seus funcionaris. Nosaltres podem fer un acte, un dinar per recaptar diners i entenem que si és per recaptar diners, doncs hem de pagar. Però per informar la població entenem que no s'ha de pagar. Per nosaltres és un dret fundamental. Explicar-li a la població el que estem fent. Ho van portar al síndic de Greuges, el síndic de Greuges va contactar amb l'Ajuntament, l'Ajuntament va tardar, no sé si dos o tres mesos de contestar-li. El síndic de Greuges es pot enviar una carta a l'altre, l'Ajuntament no contesta. L'Ajuntament no contesta. Va. Ara sembla que l'Ajuntament ha contestat, estem esperant la resposta del síndic de Greuges. L'últim ple se va aprovar el protocol, van aprovar perquè tenen majoria absoluta. Hem fet al·legacions al nou protocol dient que el tema d'informació de la població pot fer algun acte perquè la població participi ha de ser gratuït. Dijous que ve tenim el ple amb les al·legacions, segurament es va tombarar. Intentarem anar a posar les coses al telemàtic, aquestes les vam deixar posar perquè estàvem així en al·legacions que ens faran pagar, ja ens han dit, ens faran pagar, no passa res, pagarem. Però que sapigueu que ho intentem ficar, que ells no ens fiquen els anuncis com
que vols dir que toca, fiquen xerrades, no sé què, no, no ens fiquen el cartell, si t'hi hagués bé, si no t'hi hagués també. Aquest últim sembla que ens fiquen una miqueta millor. I però que sabíeu que siguem fent assemblees obertes durant tot l'any, al qual la pròxima serà al setembre, però que seguirem treballant i seguim intentant explicar-vos, anant penjant cartells per tot el poble, intentant-ho tornar a penjar el telemàtic i a veure com acaba el síndic de greuges, que esperem que si ens dona raó a nosaltres, faci cas. A part ja la llei ens dona raó, sobretot perquè és que el nou protocol diplomàtic té, diguem-ne, trampa. Té trampa perquè en la diferenciació entre grup polític i partit polític, o sigui, grup municipal i partit polític, un partit que se'n beneficia és el grup partit de l'equip de govern, perquè se'n guanyés pel canvi i el té representació supramunicipal. Per tant, s'ha fet un protocol gairebé mida, i nosaltres només estem proposant canviar un article, que fos que es pogués publicitar tots els actes que fossin d'interès de la ciutadania, bueno, dels actes polítics que fossin d'interès de la ciutadania sense cap mena de raó. Perquè més enllà del dret del partit, el dret de la ciutadania saber, el dret de la ciutadania a passar comptes, i això ara mateix s'està limitant i per tant s'està vulnerant. Sí, no són els 4 euros, és el fet en si, no, de cobrar. Però fer una difusió informativa de l'activitat política i equiparant-nos amb una entitat amb any de l'Ur, com ha dit el company. Si féssim un acte amb any de l'Ur, amb any econòmic, com tenim persones que... Parlant d'actes, si se'n recordeu, abans de les eleccions, un any i mig o així, vam portar una plataforma que es diu Plataforma Selnet, que estan treballant amb el territori, conjuntament amb la Universitat Politècnica de Catalunya, amb el tema del seguiment de la qualitat de l'aire i de les flors i de tot l'impacte de la indústria química. La plataforma Selnet va impulsar un estudi a l'Aeropolític Nord, que va detectar quantitats de sobre de llinda permès de benzè, si no m'equivoco, i votaria 1.3, que és tòxica i cancerígena. Una de les coses que ells van comentar aquí, els companys de la plataforma Selnet, i que l'estudi sospitava, és que de l'estudi trobat de les substàncies trobades a l'aire per la zona de Vilallonga del Morell, no sé si el notari o menys, podien provindre d'aquí del Morell. I tots sabem que tenim aquí la Carlos, des de les coses que fa qüestió, per aquí les substàncies que tenim. I van decidir que portàvem el programa de seguida que entressin, si entrava, que no va entrar. En aquest històric, doncs, portava una moció perquè es fes un estudi de la qualitat de l'aire al Morell. No va prosperar, la van tombar, no van poder entrar ni tan sols a discutir-ho, i un estudi que per cert val 4 duros, 5.000 euros si no m'equivoco era la primera fase, que un pressupost com el de Poli són 6 milions, 100.000 euros en la primera fase, estava molt bé discutir-ho. Nosaltres continuem treballant amb la plataforma Selnet de la Universitat Politècnica de Catalunya, com que no són sectaris, i us ho explico perquè hi ha una mena de pique entre la Universitat Politècnica de Catalunya i la URB de Tarragona, i que no són sectaris, perquè també hem anat a parlar, a sentir la versió de la URB, de la Universitat Rovira i Virgili, que per cert totes les universitats estan englobades al CTQC, el Centre de Tecnologia Química de Catalunya, que està aquí a Tarragona, i curiosament les dues universitats treballen conjuntament. Hem anat a parlar també amb la URB. Llavors nosaltres estem treballant, us ho dic perquè molta gent, fa pudor i ningú fot res. Nosaltres una de les coses que fem amb els recursos econòmics que cobrem de les indemnitzacions per assistència als plens i condicions que se'n van a l'ocupació política, doncs amb aquest fons econòmic una de les coses que volem fer és dedicar-los a creient treballs que poden ser positius. No? I estem treballant amb la UPC i la plataforma Selnet per veure quin és l'impacte i quina és la qualitat de l'aire que us anirem informant amb el transcurs dels propers mesos de què estem veient, no?, el tema aquest. També dir-vos que una periodista de La Directa, que és un mitjà online, una cooperativa de mitjans quinzenal, va trobar que un dels directors que va tenir la Cato estava implicat a la llista famosa, a la llista per al Xavi, el senyor Huesa, Gustavo Huesa, i volem fer un acte per explicar des d'un altre vessant, no de la contaminació i el tema aquí, sinó del vessant de les implicacions polítiques, corrupteles, implicacions jurídiques,
que ha passat amb el tema de Cator i explicar què va trobar aquest mitjà de comunicació amb la seva investigació. I lligant-ho amb el tema de Cator, també tenim el famós tema de Bosó, que cada estudiar episodis i van haver de queixa l'any passat perquè la informació per una altra part del consistó i ja era tard i sabeu que el Bosó pot provocar malalties, pot provocar o agressament de malalties a persones que tenen problemes crònics. I bueno, ja no fa massa s'ha fet un estudi de la Generalitat que ara publicarem a les xarxes la nostra opinió sobre aquest estudi. I bàsicament el que trobem és que en Bosó l'Ajuntament Consistori va posar en marxa una aplicació que va haver buscat. És la Generalitat, sí. Ells se basen en aquesta aplicació perquè la gent estigui informada, però clar, no tothom està digitalitzant ni tothom té accés a aquests mitjans. Creiem que s'hauria de fer una difusió potser més ràpida i més acurada utilitzant el telemàtic com l'hospital. I dius que l'Uso és producte, però és producte de la contaminació del CO2, de la contaminació provenient de la indústria química, també del cultiu d'explotació agrícola, que sumat a les radiacions solars, doncs, provoca aquell gas tan perillós com per la salut, en segons quins nivells. I que aquí a Cuber, per la situació geogràfica que tenim, ens ve tot el de la petroquímica i és el punt de l'Uso. Per això hi ha un medidor d'Uso aquí, al poble. Un altre tema lligat amb el medi ambient és el de la Ponderosa. Com sabeu, ha sortit fa poc a la premsa que l'empresa passa problemes econòmics. Tot això surt a la llum arran de la reunió de la Ponderosa que ens convoca els partits polítics. Nosaltres la CUP vam demanar que la reunió es fes un acte en el qual estava consensuada per les dues parts i es publicaria a internet perquè tothom sapigués exactament els temes que s'havia tractat i perquè no hi havia res amagat damunt de la taula. Allò va fer que sortís a la premsa el problema de que la Ponderosa no podia pagar 150.000 euros establerts per conveni amb l'Ajuntament i que l'havien iniciat un tràmit, diguem-ne, legal per pagar. Nosaltres, com a grup polític, vam dir que s'havia de pagar el que estipulava el conveni. Doncs, per què? Perquè el conveni el va proposar també la Ponderosa, és a dir, quan la Ponderosa proposa 150.000 euros, el proposa un coneixement de causa i té mitjans en els que hem aconseguit per poder fer-hi front o més la venda del benefici que se'n va treure el POM, que és la muntanya, però, o altres plantejaments, que no hem de ser nosaltres que els hi fem. Evidentment aquest projecte de l'ampliació ve contaminat, creiem nosaltres. Ve contaminat perquè el Pla d'Ordenació Urbanística Municipal, el POM, que s'aprova, és la proposta que rep més delegacions de l'Ajuntament del Cuer. Concretament, sé que són unes 70, vinguts de l'Associació d'Alpiòlegs de l'Albiol, perquè consideraven que es vulneraven diverses lleis, una en el cas que es considerava un paratge protegit i l'altra sobretot perquè l'ampliació estava a menys distància de l'obligatòria que havia d'estar per llei en les cases. Això va apuntar el POM de l'Ajuntament del Cuer al Tribunal Superior de Justícia de Catalunya. Per tant, l'ampliació ens provocava dubtes en si. El cobrament dels 150.000 euros nosaltres creiem que s'ha de produir perquè evidentment quan l'empresa va guanyar molt no pagava 150.000 euros i guanyava molt més, per tant el benefici que va fer econòmic, és a dir, quan va fer una explotació, quan hi havia el boom del urbanístic, l'Ajuntament del Cuer no cobrava tant i per tant l'empresa va poder guanyar molts i sobretot el que volem dir avui a la ciutadania que estem aquí reunida és que com a CUP, com a candidat d'Unitat Popular, amb els nostres plantejaments de cobrament d'aquesta quantitat és pel conveni. Volem estar al costat dels treballadors i treballadores. Sabem que l'empresa es posarà damunt de la taula en el cas de la negociació, però nosaltres creiem que com a Ajuntament estarem al seu costat i com a CUP volem estar i sobretot també tenint en compte que hem comès errors en el passat en l'Ajuntament de no crear alternatives econòmiques a una activitat que segur que es ve perquè aquestes activitats de bombolla hi ha un dia que es pot i s'acaben, però que esperem que es puguin crear alternatives reals necessàries perquè si algun dia passa alguna cosa, aquesta gent estigui coberta i sobretot cobrir les seves necessitats. És a dir, nosaltres plantegem que les decisions fermes també hem de tenir paraigües darrere creats. I per això volem dir públicament aquí que estarem amb els treballadors, que defensarem també els seus drets i que sobretot que aquests 150.000 euros també depenen partides que està l'Ajuntament. No els volem cobrar perquè ens faci gràcia, sinó perquè són 150.000 euros, una quantitat important, que es poden destinar a fer diverses coses necessàries pel poble i treballen el dia a dia.
No ho hem assignat un conveni i incomplit, vull dir, automàticament. Ara mateix deu 250 euros de dels quals hi ha una rebaixa per fer el camí del conveni. És a dir, ja es va produir una rebaixa en el seu moment. Clar, un camí del conveni, si imagineu el pàrquing del conveni, aquella baixada que hi ha des de la carretera fins a baix, el conveni se l'emperdi i costa menys, perquè els materials són seus. Per tant, ja hi ha una rebaixa. I ja que no costa 150.000 euros. El que deu és aquest any més mig de l'any passat. Sí, sí, sí. Per tant, nosaltres el que considerem és que s'han de cobrar els 150 euros i en metàl·lic. I si hi ha una fórmula, sí. Si hi ha una fórmula nova, aquesta fórmula ha de tenir moltes variables. És a dir, no només n'hi ha per producció, perquè hi ha per explotació de la muntanya, perquè ell produeixen, o sigui, ell també tracta material i que crea pols. Per tant, és a dir, si el conveni s'ha d'estipular i s'ha de tenir molt concret, que hi ha extracció i hi ha treball de material, i s'ha de tenir tot en compte, perquè si al final hem de fer-ho bé, conviem-ho tot. Sí, ho ha de collir el conveni, perquè si el conveni ha de guanyar també l'Ajuntament del Govern i els veïns afectats han de dir també la seva part, perquè una cosa de les decisions que els veïns també han de dir la seva part, perquè al final estem plantejant-nos que la muntanya com a tal també és el poble en si. Això també, nosaltres ens vam convidar, i ja també sou una xerrada que ens va fer un roig contra les abelles com no vol, i vam assistir, vam explicar el cas del Cuber. Sembla que també des d'alguns polítics com Junts pel Sí estan també alguns diputats que el tema dels parells està ja començant a caure malament, perquè sempre les parells també han lligat després al procés d'abandonament i convertida en abandonadors. Si se'n recordeu la festa il·legal que es va produir aquí dalt a Morral, allò era una antiga pedrera abandonada, o es converteix en abandonadors o molts cops acaben una festa d'aquestes. Per tant, ja es comença a plantejar que aquestes no són alternatives viables, plantejar-nos sempre ampliar expedients per tenir feina. I aquí sí que nosaltres creiem que s'han de buscar alternatives i s'ha de buscar un paraigua per la gent que treballa. Va. A part de serveis socials, salut, medi ambient, també som independentistes, també hem presentat algunes mocions i com tot serà, la primera moció que vam presentar quan vam entrar a l'Ajuntament va ser que el poder s'adherís a l'AMI. Campanya, hi va haver quatre partits que ens vam comprometre a ficar-ho al programa electoral, tres d'ells vam entrar al consistori i nosaltres pensàvem que seria una moció fàcil, que se presentaria i doncs no va ser gens fàcil. També se vam presentar a final de juliol, perquè el primer ple era el 4 de setembre, si no recordo malament, i durant el mes d'agost vam estar discutint, perquè els senyors de l'equip de govern volien votar amagats. Volíem votar amagats perquè no se'ls assenyalés de qui era independentista i qui no era. I nosaltres volíem votar normal perquè no estem en cap guerra i tothom té dret a expressar-se lliurement a la gent. Vam estar doncs, tot el mes debatent si acceptant, si acceptant, si acceptant o acceptant. Al final, Esquerra de Solidaritat vam votar, va parlar el portaveu, va dir, bueno, Esquerra va dir un vot sí, més de votar amb alçada, Solidaritat va dir dos vots sí, ells van donar un vot a favor i nosaltres, per no dir això, vam aixecar la mà i els tres sí. És a dir, van fer un sí perquè només se donessin un vot a favor. Va ser un mes de sí, però un vot a favor d'ells. No, el dia que va haver el ple europeu va ser el dia que van votar en contra. Ells el que no volien era trobar-se un ple calent com l'últim cop, no sé què, que no va passar res. I ell, el xantatge que ens feien era, si voleu que entrem a l'AMI, hem de votar com nosaltres podem. S'ho votarà com diu el Trump. Doncs al final, clar, tampoc hi pugnarem nosaltres al ple, perquè és una cosa que ens interessava a nosaltres també. No, però quan volen canviar la llei, quan no volen, no la canvien. I de les últimes mocions que hem entrat així ha sigut una de suport als càrrecs electes, que com sabeu aquí s'ha aprovat la moció del 9 de novembre, que es va aprovar al Parlament, l'Audiència Nacional ho està investigant, aquí el Cuber també és un dels ajuntaments investigats. El que ens sap molt de greu és que ens vam enterar per la premsa, o sigui, la premsa ens va dir, o sigui, nosaltres vam llegir la premsa que l'Ajuntament del Cuber estava investigat, quan vam anar a preguntar ja s'havien enviat tots els informes a l'Audiència Nacional, i nosaltres allò, o sigui, està, o sigui, els 13 regidors van votar per unanimitat, crec que almenys ens hauríeu de dir del que estem investigats, no? Pues, no acaba, segurament no acabarà res, però almenys tindrà el detall, ells van a la seva.
I si també vam presentar una altra moció de suport als càrrecs electes que estiguin investigats, que tenim companys a Celrà o a Vic, que aquests sí que estan més investigats perquè tenen l'alcaldia a Celrà, a Riu de la Mar, tenen l'alcaldia i s'han negat a donar aquests papers a l'Audiència Nacional, o el company de Vic, que va dir per fer de truita, o sigui, per construir tot un país s'ha de trencar els ous, per fer de truita s'ha de trencar els ous, el volen portar a l'Audiència Nacional i li demanen 2 anys d'indemnització, una autèntica barbaritat. I això és les mocions que hem presentat de moment de canvi independentista nacional. O sigui, ens hem centrat molt més en el tema municipal que en aquestes ara que està això, el procés amb aquesta decisió, les hem entrat. Estem contents, no?, perquè potser amb l'ajuda de tres regidors més de la CUP han sumat que es produís el canvi en el fet de l'AMI i també amb el fet de la CUP i en altres tocarem l'últim tema, que no vol dir que la gent pugui preguntar sobre qualsevol altra cosa, no hem tocat el Consell, o sigui, alguna cosa que estem oberts a explicar-la. L'últim que no l'hem tocat és el tema de les reunions amb grups i entitats del poble. Com hem dit abans, n'hi ha consells, no hi ha una eina on la gent pugui dir i se tingui en compte la seva opinió. Per tant, nosaltres el que hem anat fent des de la campanya electoral és anar reunint amb sectors i preguntant-li sobretot quines són les necessitats en el dia a dia de fer les coses. Arran d'aquestes reunions hem presentat les dues mocions a l'anterior ple. Una per demanar una nova campanya de suport al comerç local, en el qual els botiguers i botigueres van demanar una sèrie de mesures, totes enfocades a dinamitzar el que és el nucli antic i els seus redors, on s'acusita la majoria de botigues i en les altres, mesures de difusió, mesures d'envelliment, d'espais... Per tant, una demanda que en teoria hauria de fer l'Ajuntament. I dic en teoria perquè es produeix el cas que l'alcalde li fa una entrevista al diari digital Portal 9 a l'agost del 2015 i diu que el comerç local és una prioritat. No es produeix cap mesura, ni els pressupostos no contempla res. La qüestió és que els botiguers quan s'absenten en altres també tenien queixes i per tant volien canviar coses. Curiosament el ple diu que tot ho fa molt bé, però bé, nosaltres se la van aprovar i ja sabem que s'han reunit amb l'associació de botiguers i estan treballant i per ara estan contents i contentes i sempre dic que és mà estesa per ajudar-nos en qualsevol demanda. La segona demanda que hem dut a terme i que s'ha millorat i també estem contents és la funció del concert del col·legi. El col·legi de primària, les instal·lacions són del poble i la competència en aquest cas és de l'Ajuntament. Hi havia un problema que era el problema del concert. És a dir, hi havia una noia que feia funcions, però clar, quina és la trampa? Aquesta noia és una treballadora de la brigada. I s'hauria de fer unes funcions segons el seu salari. El que nosaltres volem és que aquesta noia assumeixi les funcions de concert que volen l'AMPA i la direcció del col·legi i sobretot que se remuneri adequadament la seva feina. És a dir, no criminalitzem, sinó que doneu els mitjans necessaris a aquesta persona perquè ho faci amb totes les garanties. Arran d'aquí, i això m'ho diré acabar, hem obert una línia que segurament us explicarà millor Joan Carles, que és el tema dels treballadors i treballadors de l'Ajuntament que estem seguint, perquè s'estan fent coses, però fa temps que s'haurien d'haver fet. Bueno, bàsicament, reunint-nos amb els diferents col·lectius que hi ha de treballadors que treballen pel consistori i amb els seus comitès i conèixer una mica les seves condicions. Es van trobar el cas que s'exigiria l'antiguitat de 3 anys, que això ho van solucionar amb l'últim conveni, cosa que no sabíem. I tenim encara reunions pendents amb algun col·lectiu. I com diu Jaume, el que hem vist com a eina clau per regularitzar la situació de la majoria de treballadors és fer una llista de llocs de treball que hauria de tenir ja feta, que no s'ha fet, i per el que ens han explicat ara a final d'any s'ha de la Diputació començarà a treballar amb aquesta llista de llocs de treball per tal d'estipular d'una manera clara quins són els llocs, quines són les funcions de cada treballador i quin és el salari. I quan van tocar el tema que explicava Jaume de les funcions de la persona que feia de conserge, es van tirar a sobre d'alguna manera i ens van dir que nosaltres volíem criminalitzar aquesta persona, res més lluny de la nostra intenció. El que volíem era regularitzar la situació d'aquesta persona que està fent aquestes funcions i donar resposta a les reclamacions de l'AMPA i de la direcció. I aquí va ser un... més o menys on vam veure que el que fallava era això una mica, no? Que no, pel que hem vist, no hi ha una estructura massa clara en quant a llocs de treball, funcions i taules salarials. I estem treballant en aquest aspecte, recolzant la nostra
la nostra motivació, el nostre objectiu és recolzar els treballadors en tot el que convingui de l'ofici històric com a eina clau, entenem, d'un ajuntament. No fer de cavall de Troia per atacar l'ajuntament des de dins, sinó simplement escoltar-los i recolzar-los en les seves problemàtiques. De fet, amb el primer ple, una de les coses que van fer palès el primer ple del setembre, que els van comentar que com podia ser que ens havien assabentat que hi havia treballadors que estaven cobrant 700 o 800 euros. Vull dir que entenem que des de les institucions s'ha de donar exemple, perquè si les institucions, l'administració, ja donen exemple en quant a les condicions dels treballadors, ja anem malament, no? Que no para l'empresa privada, de fet, és igual. I això més o menys és una altra línia que estem treballant. I a part de reunir-nos amb treballadors, ens estem reunint i treballant conjuntament amb cooperatives, amics, entitats, o sigui, no sé si portem presentades més de 50 instàncies, no sé si 20 mocions en 8 plens. O sigui, sembla que quan els hi apretes el d'això sí que sembla que es mouin una miqueta, però si no els hi apretes... No, de fet, amb això del Consell van entrar i van provar. Vull dir, quan els d'això sí que demanant mocions de relació amb llocs de treball, a veure qui és d'aquí que ha de cobrar, no és que ja no tenen res fet, vull dir, on hem enviat la Diputació a fer-ho, nosaltres com tenim gent treballant a la Diputació també ho demanarem a veure com va, perquè no? I no sap ni qui treballa, ni qui cobra, ni qui té res, no tenen... Van passant els dies qui va fer com ho dic? Qui desplaça ni res. No sé.